agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Des de Magasin de Telesafor i els saludem des de la plaça Major de Gandia, front a l'Ajuntament. Este escenari va atraure tota l'atenció informativa i de tota la ciutadania dissabte, perquè ací tindrà lloc l'ofrena a la Verge des de Separat. Serà un dels escenaris ja més durant aquests dies de falles en aquests dies de setembre. Anem a conèixer un poc quina serà la programació, els treballs, reunions i més reunions per a concretar la celebració de les falles. I parlem amb la màxima representació del col·lectiu de les falles, president de la Federació de Falles de Gandia, Telmo Gadea. Bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Bueno, deia jo, este serà un dels escenaris. Ha costat molt tancar escenaris, horaris, les mesures, no? Les condicions en les quals es van a celebrar. Han estat reunions i molt de treball des de fa molt de temps. Mesos. La veritat és que les falles en setembre no és una idea de Gandia, ni tan sols de València. La proposta de fer les falles en setembre naix de la pròpia consellera de Sanitat, Anna Barceló. I ja fa mesos que les falles van decidir, en companyia de les falles de Torrent o de Sagunt o de la pròpia València Capital, que acceptaven aquesta proposta de fer falles en setembre. Estos mesos, des del mes de maig fins ací, han estat força difícils perquè aquesta quinta onada de la pandèmia en la que ens hem vist embolicats no pareixia remitir. Però des del divendres passat n'hi ha una normativa explícita, està publicada al Diari Oficial de la Generalitat Valenciana, que autoritza aquestes falles en unes mesures de seguretat molt estrictes, en unes mesures higièniques i de salut molt importants, però al final aquestes falles no seran unes falles il·legals i alegals, seran unes falles diferents, seran unes falles contingudes, però estan dins d'un marc normatiu que la pròpia conselleria ha publicat perquè se puguen desenvolupar en el mes de setembre. Jo crec que això és únic en la història, el mes de setembre, encara en estiu, la celebració de les falles. Sí, n'hi ha gent que em para i diu, és que a mi les falles setembre no m'agraden. Dic, pues a vostè tampoc, a mi no m'agraden. No, efectivament, no és pla de gust, vull dir, al final les falles són en març, però és que el que passa és que aquestes no són les falles de l'any 2021, aquestes són les falles del 2020 que se van tancar a les portes de començar-les, és a dir, el dia 14 de març és quan ens anarem tots a casa i aquestes falles són la continuació, són la finalització d'aquell exercici i per tant mesures extraordinàries necessiten solucions extraordinàries, situacions extraordinàries i este setembre és això, una cosa històrica per al món de la festa i per al món en la seva totalitat, clar. Deia jo que esta, la plaça Major, on estem ara mateix, la plaça de l'Ajuntament serà un dels escenaris i este serà el protagonista el dia de l'ofrena, que serà el dissabte, que podran veure en directe, ara anirem recordant-ho, tant la crida com el lliurament de banderins, els premis, l'ofrena, la crema, a banda de les diferents mascletades, també a les 14 hores, podran veure-ho tot en directe ací, en Telesafor, per streaming en la web telesafor.com i insistim, alta definició, la imatge d'alta qualitat en HD. Serà un dels escenaris, però primer tot arrencarà demà dimecres en la plaça Tirant amb la crida
Sense el pregó, el pregó cau del camí per esa edició especial de falles. Efectivament, anem a assistir a unes falles tan diferents que la ciutadania té que entendre que hem treballat molt i sobretot en les autoritats policials, perquè el que volem en aquestes falles realment és celebrar la falla des de la seva vessant més tradicional, més patrimonial, més valenciana. Tot el món sap que les falles són, és expressar un sentiment de fraternitat, de comunió de les persones, de menjar, de beure, d'estimar, de sentir música, de la festa més pura. Però les falles tenen una diferència sobre altres manifestacions festives com els Sant Fermín o el Carnaval, que nosaltres darrere tenim una part patrimonial i cultural molt important. Eixa és la que enguany anem a posar damunt de la taula en el mes de setembre. És dir, anem a fer els actes que impliquen la indumentària, anem a fer l'ofrena, el lliurament de premis, la processó a Sant Josep, que és única pràcticament en tots els pobles que fan falla. Aleshores, eixa part tradicional és la que volem posar en valor. Quina és la part que no serà? Ja vos dic jo que la part nocturna, la part més desinhibida, la part més festiva, eixa és fallers i falleres de Gandia des d'un principi, saben que tenen que renunciar a ella o almenys donar-la en la mínima quantitat, ¿vale? Perquè el toc de queda estarà vigent també, aleshores les possibles festes o sopars que n'hi ha és que a les 12:30 se tancaran, igual que l'hostaleria, i la ciutadania té que tindre clar que aquesta és la part que nosaltres volem posar en valor, la més tradicional i valenciana. Per a fer això, esta plaça major ja no és bona, perquè ara hem de complir rigorosament tota la normativa i els protocols sanitaris i els plans de contingència que estan habilitats a tal efecte. Per tant, quan la gent diu, és que van a fer el lliurament de premis, estan boixos. No, és que el lliurament de premis en el format que teníem fins al 2019, això ja no el tindrem enguany. Anem a fer un lliurament de premis, que serà a la plaça del Tirant, on la gent estarà asseguda en la seva cadira, amb un control d'assistència personalitzat, les falles controlaran personalment qui assisteix a aquest acte, amb una traçabilitat i un seguiment dels participants amb telèfon i DNI. S'han de registrar tots els que vulguin entrar. Efectivament, les falles... Fallers, exclusivament fallers i falleres, les falles s'han registrat totes les persones que assistiran a cada acte, d'acord? Aleshores, jo vull posar un exemple, és dir, si hem fet cinema a la platja de Gandia, en la sorra de la mar, al costat de la vora de la mar, això és un acte semblant, és un acte que podria comparar-se amb un acte, diguem, de caire cultural. Al final és un escenari i un públic que atén a aquest espectacle amb una distància social, amb mascaretes, amb gel hidroalcohòlic, amb control d'aforament i a l'aire lliure. Per tant, la gent que vulgui veure o que vulgui buscar un acte multitudinari de contacte, com era l'antic lliurament de premis, això no va estar. El dimecres començarem en una crida, com bé dius, és una crida, jo li he dit 2.0, no? Sí. Perquè la crida ja la vam fer en el mes de febrer de l'any passat, sí. I esta crida es passarà el mateix. Quan assistim a la crida des de la balconada d'ací de l'Ajuntament, el que s'ocorre és el mateix, que tenim una plaça farcida de gent, molt propeta, en un contacte molt afectuós entre la gent que està mirant-ho. Això tampoc se va fer, vull dir, a la mateixa plaça del Tirant, les mateixes mesures que el lliurament de premis, farem una crida 2.0 amb les falleres majors i l'alcaldia, l'alcalde per primera vegada, José Manuel Prieto, es dirigirà al món faller per a encoratjar-los a viure unes falles contingudes, unes falles en prudència, unes falles en les màximes condicions de rigorositat per a poder fer-les de la manera més segura. Llavors, aquests dos actes ja d'eixida ja són uns actes diferents que ben bé podien assimilar-se a un acte cultural o a un concert de qualsevol agrupació musical. I ara jo clave la promo, que millor manera, tot apunta que la millor manera és, com a veí i veïna, ciutadà de Gandia o de la resta de la comarca, és des de casa, tranquil·lament, veure la crida, per exemple, des del saló de casa, en un refresquet, en una picaeta, a Telesafor. És la millor manera. Efectivament, ja vos dic que com és un acte restringit, en aforament limitat, les xarxes socials, els mitjans de comunicació, la vostra televisió, les pròpies mitjans de la Federació de Falles, sí, són idones per a veure d'una manera tranquil·la, sossegada, i les falles no poden ser diferents al que està passant en la resta del món. Tenim que adaptar-nos i aquesta és una de les coses que hem de fer. N'hi haurà passacarrers, cercaviles, perquè tot això són decisions d'última hora que no se sabien, han d'adaptar-se, per això ha hagut reunions i més reunions, precisament així, un dels escenaris de reunions ha sigut el propi Ajuntament amb el Departament de Seguretat, el regidor delegat de Falles, que compartís les dues responsabilitats. Ell és faller, sap més que ningú les ganes que hi ha de falla, però, i és el que diem sempre, el propi col·lectiu faller és el primer
que volia que es garantiren les mesures anti-Covid. Sí, efectivament. El tema de lo que diuen espectacles itinerants, les cercaviles, els passacarrers, fins a fa molt poc dels dies, fins al divendres passat, estaven expressament prohibits, sí. Però ara estan permesos. Aleshores, quan fem una, si fem una ofrena o fem la professó de Sant Josep, és una cosa que no està al marge de la legalitat. Jo estos dies he posat un exemple i m'agradaria que la gent me disculpara, no? Perquè realment, però crec que és un exemple molt visual, no? Hem assistit a un esdeveniment magnífic, espectacular, com ha sigut l'eixida de la volta ciclista a Gandia. Bueno, això ha concitat una sèrie d'aglomeracions de gent que s'ha posat a veure l'espectacle d'una manera massiva, perquè efectivament és una gran notícia per a Gandia, no? I jo no li veig ninguna complicació, si això s'ha pogut fer, a fer una ofrena controlada, en inscripció prèvia, en un registre de carrers establerts directament per la policia local, on no se va fer més que un contacte mínim a l'hora de deixar el ram de flors, amb la distància, la mascareta i l'hidrogel estaran presents sempre. I bueno, el públic que vulgui veure aquesta desfilada, aquesta ofrena a la Mare de Déu, el que tindrà que fer és aplicar el sentit comú, que és intentar, si està de públic, no congregar-se per a evitar aglomeracions. Sí. Però al final no trobem que hi hagi diferència entre certs esdeveniments i el que podia ser una cercavila o una provessó o una ofrena a la Mare dels Desemparats, que realment les mesures estaran extremades al màxim. Jo no sé, supose, és generalitzar massa, però quin és el sentiment que hi ha en el col·lectiu, en les diferents comissions, perquè, per exemple, els casals no podran ser escenari de cap tipus de celebració. Alguns optaran, però ja que en Telesafor fem més directes per streaming, i això facilitarà que alguns casals puguen instal·lar pantalles de televisió, pantalles gegants, més o menys, i des de fora poder veure els casals, però tot fora i controlat. Dins dels casals, prohibit. Això suposa que amb resignació, perquè no es pot fer una altra cosa. Bueno, amb resignació, però jo vull posar en valor que les falles de Gandia estan a favor de tot això, vull dir. És que estar en els casals no està prohibit, no hi ha ninguna norma avui en dia que prohibisca el fer activitat dins del casal. És més, el casal està assimilat per llei, per norma, a un establiment d'hosteleria i per ahir regeix tot l'aforament i el tipus d'activitat està regit assimilat a l'hostaleria. Però a Gandia la policia local ens ha donat una exhortació que jo crec que és força interessant i que tenim que valorar positivament, que estos casals van a romandre tancats estos dies de falles, sols van a obrir-se per a activitats com de magatzematge del material que necessiten les falles, i tota l'activitat se va a transcorrer al carrer a l'aire lliure. És a dir, la normativa que n'hi ha per als establiments d'hosteleria i de restauració a l'aire lliure és la mateixa que van a tindre les falles. Distància de les taules, número de persones, hidrogel, mascareta i tot això. Però és que és més, les falles estan elaborant un protocol intern cada una d'ells per a que cada taula, és a dir, per a posar-ho fàcil, les persones que sopen en una taula soparan els 4 dies de falles en la mateixa taula les mateixes persones, ¿vale? És a dir, realment no crec que les falles d'altres pobles ho hagin fet, però si ho han fet, enhorabona, perquè no crec que les falles hagin estat una amenaça, ¿vale? Al contrari, crec que estan esforçant-se molt per a que tota l'activitat siga al carrer, per a que no n'hi hagi conscienciant els fallers de que això no va de discomòbil nocturna, no va de contacte social, no va de desinhibició, no va de nit, això va de la part patrimonial, i quan estem sopant o dinant en el carrer s'ha de fer en les mateixes condicions estrictes que té l'hostaleria. Sí. I per tant, bueno, al final les falles arriben les últimes a la recuperació, però en algun moment havien de tornar una altra volta a la vida quotidiana. La pirotècnia estarà present en estos dies. També estava la qüestió que calia decidir-se. Finalment hi haurà mascletà, hi haurà nit del foc. És la mascletà nocturna és important, no és ingredient de la, per almenys fer una falla, una celebració digna, per dir-ho d'alguna manera. Bueno, és que la pirotècnia no és un patrimoni en absolut de les falles, és que les festes valencianes, sí, festes patronals, les festes dels pobles, si no tenen la cordal, la mascletà, si no tenen aquest aspecte, és valencians i valencianes necessitem la pirotècnia com a part fonamental de la festa. El que sí que és veritat és que, bueno, és un espectacle que es fa a distància,
en totes les mesures de seguretat per, lo que, per la part pirotècnica, però després l'únic que demanem des de la Federació de Falles és: vols anar a veure la mascleta, vols anar a la nit del foc, compleix un poc en el sentit comú, posa-li seny. Si veus que n'hi ha una aglomeració de gent, busca una altra ubicació per a poder veure tu i els teus familiars la mascleta en tranquil·litat. No te lleves la mascareta en cap cas, encara que estigues a l'exterior. En les nostres socials hem fet un poc de, bueno, de pedagogia, de que al final és un espectacle absolutament segur perquè el que respecta a la part pirotècnica, però a l'apartat sanitari, si estem a l'aire lliure, si mantenim aquesta distància social, de fet, les mascletades i tots els espectacles pirotècnics passaran de la plaça de la Renfe, val?, a el recinte firal, al Parc Ausiàs Marc, sí. Per això, per a poder garantir que al llarg de tota la plaça del Tirant, de tots els carrers adjacents, la gent se puga posar a sentir la mascleta o a veure l'espectacle de tour sense tindre que estar obligat a estar en uns carrers com molt congestionats, no? I tot s'ha fet en aquesta idea, en buscar espais oberts, espais a l'aire lliure, que ningú puga estar tancat i minimitzar qualsevol risc de contagi. S'ha facilitat espais oberts, una major visibilitat des de diferents punts, però si tenen algun dubte, ja saben, en Telesafor, la crida, l'entrega de banderins, l'ofrena, la crema i també les mascletaes, des del 2 al 5 de setembre. Telmo, avui és dimarts, no, crec que no hi ha ningú acte oficial com a president de la federació. Ahir, per això no l'han pillat vestit de faller, ahir dilluns ja va arrencar tot en la replegada dels cotxes oficials de les falleres majors, visites a policia local, policia nacional, guàrdia civil. Per tant, hi ha hagut un primer acte de la federació. I demà ja arribarà tot i ja no pararà fins a diumenge, no? No, efectivament. Bueno, les visites de cortesia als forços de seguretat de l'Estat, això se va quedar pendent per hores, no se van poder fer. I bueno, ens pareixia que n'hi havia, que no podíem deixar sense fer la visita a les persones que més especialment en aquests mesos de pandèmia, en companyia del col·lectiu sanitari, han estat velant per la nostra seguretat. I jo, si m'ho permets, voldria llançar un missatge, ja he fet una explicació per a la ciutadania, però m'agradaria llançar un missatge als fallers i falleres de Gandia. Anem a estar en el punt de mira no només del nostre poble, que també ho estarem, sinó jo crec que a escala nacional, perquè les falles van a ser les primeres festes grans, les primeres festes de carrer, les primeres festes, diguem, en l'ample sentit de la paraula, que se van a recuperar en aquests moments de retorn a la vida quotidiana, no? Si ho fem bé, si les falles de Gandia donen una lliçó de comportament, val? Això servirà per a poder obrir la porta a la fira, a Provesons, a la Setmana Santa, a la mateixa cavalcada de Reis. Però si ho fem mal, serem còmplices d'un endarreriment i de tirar un pas enrere, no? Sí. Entonces, aleshores, jo et demano als fallers i falleres de Gandia que en totes les teves actuacions aquestes setmanes, aquests dies que queden, que tinguin soles una premissa principal, que és preservar la salut d'ells, de seus i del públic i de la gent del poble que no està, bueno, que no compartís la nostra filosofia festiva, no? Perquè no tot el món en Gandia és faller i fallera, ho respetem. Eixa és la primera cosa que tenim que fer. En el moment en el que nosaltres fem alguna actitud, si no legal, si amoral, i una actitud que posa en perill els demés, estarem tirant pedres sobre el nostre terrat, perquè estarem posant en perill a la resta i damunt perjudicant a les falles de l'any que ve o de los siguients, no? Sinó que vull fer una crida a la responsabilitat. Estes falles són les falles de la tranquil·litat, de la contingència, les falles del dia i no de la nit. Hem de mirar al dia i no mirar a la nit. Aquestes són les falles en les que, si es comportem com ciutadans exemplars, Gandia estarà orgullosa de nosaltres. I volem que Gandia s'enorgullisca dels fallers, no que criminalitzi els fallers i falleres. I això ho aconseguirem si tot el món, des d'un punt de vista de responsabilitat personal i de responsabilitat col·lectiva, entenem que aquestes falles no són les falles del 2019, són les del 21, i hem de treballar perquè situacions incíviques no es produeixin. Crearem un problema i ens autocrearem un problema. Així que la meva crida és a la prudència, a la templança, a la tranquil·litat, a compartir la taula en les majors garanties, a participar dels actes tradicionals de la manera més sossegada, amb distància, i sobretot això ho fem així, tindrem unes falles diferents, però tindrem unes falles dignes i tindrem unes falles que faran que Gandia i els gandians s'enorgullisquen de nosaltres, però bueno, ho sabrem d'ací 15 dies, si aconseguim, podem fer això sense que n'hi hagi
una onada de contagis, sense que saturem les UCIs. Jo sempre t'ho he dit a tu. Quin paper ens guardarà la història si nosaltres ens dediquem a fer unes activitats que propaguen el virus o que vagin a favor de la pandèmia? La hemeroteca seria inclement amb nosaltres, no ho podem consentir. Sí. Nosaltres tots tenim amics, familiars, la pròpia Fallera Major és infermera i porta molts mesos en primera fila de l'hospital, no? És a dir, com podríem mirar a la cara al personal sanitari que està trencant-se les hores sense comptar i la seva vida per protegir-nos a nosaltres? No podem fer això en ells, no podem tractar al personal sanitari després de tot el passat en aquest despreci. Per això faig una crida a la tranquil·litat, a la constància, a disfrutar dels actes patrimonials i valencians i a deixar la nit, la beguda i les festes més massives per a pròxims anys que segurament podrem disfrutar-los. Sí, podríem dir que en aquestes limitacions, aquestes falles, el que fan és quedar-se un poc en l'esperit, no? En l'essència de l'origen de les falles, i això de la prova en majúscules, ho deia ahir en l'entrevista que li farem a l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, que aquestes falles són la prova del que podrem fer segons el comportament de cara a la Fira de Festes, que del que passe ara tot depèn de com puguen ser la Fira de Festes d'ací no res, d'un mes. Així és que és la prova. Bueno, sabem que heu treballat de valent, tot el col·lectiu faller, perquè siga realitat. Trellat és el que depèn ara del resultat. Disfrutar amb mesura i amb trellat, el que diem. Telmo Gadea, moltíssimes gràcies, enhorabona per tota la tasca que esteu realitzant i esperem que vagi a tota normalitat, i Telesafor estarà ací per a contar-ho tot. Gràcies a vosaltres, gràcies per difondre l'activitat fallera. Ara, precisament ara, més que ara, n'hi ha que posar en valor el treball dels mitjans de comunicació, no? Perquè efectivament ara anem a fer una sèrie d'actes en els que l'aforament està restringit, en el que no podrà acudir el públic, en el que inclús les familiars de les xiquetes que ixen de Fallera o de les Rines no podran veure-ho en primera fila, i ahir és quan els mitjans de comunicació, la vostra casa, que és una, bueno, pues una col·laboradora de les falles i que durant molts anys ha retransmès els actes fallers, la seva actitud cobra una importància vital, perquè gràcies a vosaltres i a la resta de mitjans se podrà arribar a totes les cases de Gandia. Així és. Gràcies, Telmo. A vosaltres, molt amables. Nosaltres posem ja el punt final, recordant-los que les falles ja estan, els ninots estan al carrer. Demà dimecres, directe, a mitja vesprada, ens informarem al llarg del matí de demà dimecres en Ràdio Gandia Ser, de l'horari exacte en què arrencarem el directe. Demà, directe de la crida des de la plaça Tirant. Després, el divendres, també en directe estarem amb el lliurament de banderins que podran veure també des de la plaça Tirant. El dissabte, l'ofrena, també en directe al Centre de Safor, des d'esta plaça, la plaça Major. I ja diumenge, la cremà de la falla, de la comissió de la falla Mercat, així mateixa també. Tot en Telesafor, en esta casa, en alta definició, en HD, és important la qualitat de la imatge, i per streaming en la web telesafor.com, sense oblidar-nos de les mascletaes des del dia 2 fins al dia 5. Així és que Telesafor, ara més que mai, està amb les falles de Gandia, i nosaltres els esperem. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consultas sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado, aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.